Bueno, Jordi, abans que res, sembla que el Sant Boià s'està millorant les últimes jornades, després d'una primera volta així un tant polèmica, com veus l'equip ara mateix? Bueno, bé, la veritat és que sí, que sembla que m'ha enganxat dos victòries consecutives, que penso que ens poden anar molt bé, i ara esperem que avui pugui sumar 3 punts més i començar una mica aquesta escalada particular que ens hem proposat per intentar acabar el més amunt possible. Creus que els problemes de principi de temporada han afectat molt a l'equip? La marxa de Chechu Rojo, el Paco Clos, com veus tot això? Home, jo crec que una mica tot, no? L'equip va baixar de segona divisió B, la marxa de Chechu, una persona que aquí en el club, pues, la veritat que ho havia fet molt bé, i bueno, la veritat és que sí, que al principi de temporada ho vam acusar una mica, no? Però jo penso que l'equip s'està rearmant, aquesta segona volta penso que la farem bastant millor que el que hem fet la primera. On creus que pot estar la clau per la salvació de l'equip? Bueno, anar partit a partit, intentar sumar el màxim de punts possible, ser molt forts aquí a casa sobretot, i ja et dic, intentar acabar el més amunt possible. Una miqueta així més personal, tu, bueno, un jugador, un golejador nat a segona B, com estàs vivint aquesta nova etapa al Sant Boià? Bé, la veritat és que, bueno, també una mica doncs, com l'equip, no? Al principi doncs, també ens va costar una mica intentar adaptar-nos a la categoria, però mica en mica, doncs, bueno, m'he anat trobant millor, i res, esperem, doncs, ja et dic, que fer una bona temporada, acabar bé i que el Sant Boià acabi el més amunt possible. T'has marcat algun objectiu personal per alguna xifra de gols? No. Jo donar-ho tot pel Sant Boi, que han apostat per mi, que estic apostant aquí i ja et dic, intentar fer-ho el millor possible perquè el club se senti content. No?